Dèiem en començar, dijous es tanca la presó Model de Barcelona just un dia abans de que es compleixin 113 anys de la seva inauguració. Dins dels murs del penal s'ha viscut la història del segle XX, amb empresonats per idees polítiques i una quarantena d'execucions, la darrera, la de Salvador Puig Antich, amb Garrotville, a la recta final del franquisme. La Model ha estat un centre massificat i amb una forta repressió durant la postguerra. Hi ha hagut fugides, la més massiva, la de 45 reclusos a finals dels 70, que van fer un túnel, també assassinats i motins, com el liderat pel Vaquilla el 1984. Ara el pati es troba en silenci, però en èpoques de massificació hi havia el soroll de més de 2.000 interns, superant la capacitat màxima prevista de 700. En cel·les com aquesta hi va haver fins a 6 o 7 presos a la vegada. I entre el 1936 i 1939 hi van passar més de 12.000. Com el Freddy Justiniano, que serà dels últims en deixar la Model. El último, el 8 de junio, me han dicho que soy el último. O l'Obrando. Els dos formen part del grup de 27 presos que seran traslladats el dia 8. Han viscut des de dins el procés de desmantellament de la Model i com s'anaven tancant serveis. Antes de trabajar, pues salía al patio, iba a biblioteca, deportes. Ahorita pues tengo un destino de limpieza. Aniran al centre penitenciari Brians 1, que és, provisionalment, el centre de preventius. Hay unos compañeros que se han ido y escriben cartas, ¿no? Dice que, bueno, que al menos dice que se está mucho mejor que acá, ¿no? També deixaran per sempre la Model els seus funcionaris, en gran part indignats per com s'ha gestionat el tancament. Lamentamos y que a nuestro conseller, pues, no consideramos que haya hecho bien el hecho de hacerlo tan rápido. I ens expliquen que per ells s'acaba una etapa. Mucha tristeza, porque es como perder pues, una parte de tu vida, ¿no? A la història, a més dels motins, quedarà la mort d'un mafiós francès pels trets d'un franctirador quan parlava amb la seva dona a través d'una finestra o aquest número, el 443, la cel·la on va ser-hi Salvador Puig Antich abans de la seva execució, aquí on fins avui hi havia el departament de paqueteria.